we were right. Bueno, doncs seguim aquí a Onda Cero Menorca, Mas de Uno Menorca. Anem a saludar a en Jan Ros, ell és membre del programa de custòdia agrària del GOM Menorca. El tenim aquí als estudis, a la plaça Miranda, número 11, segona planta. Jan, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia, Ivan. Com estàs? Molt bé. Venim a parlar de custòdia agrària? Bé, concretament de la 19a edició del Seminari d'Agricultura i Medi Ambient que organitza el programa de custòdia agrària del GOP. Volem donar-vos a conèixer doncs, aquesta cita que ja gairebé en són 20 de seminaris i ens fa il·lusió doncs, explicar-vos quins són els eixos temàtics del seminari d'enguany. És aquest dissabte ja? Exacte. Aquest dissabte és a Es Mercadal, al centre de convencions, i el cap de setmana següent, el 7 de febrer, el tenim a Maó, a la sala d'audiències del claustre del Carme. Fa gràcia això que es faci en dues tongades. Sí, i volem encabir tantes coses que si no ho tenim difícil, a menys que tinguem els nostres assistents reclusos durant massa hores, i això diem que no beneficiaria precisament la capacitat d'atenció del personal. Llegeixo textualment que enguany es posarà el focus en models productius sostenibles i innovadors que integren la salut del sòl, el benestar animal i la sobirania alimentària. Sí. Què vol dir això? Bé, parlarem de molts temes, per exemple, de col·lectivització de la producció de llegums i cereals ecològics, de ramaderia regenerativa, de l'estat i de la gestió dels sòls, i també de la recuperació de plantes silvestres i varietats agrícoles tradicionals. Aquestes qüestions són temes que obeeixen els continguts de les diverses ponències i diguem-ne que n'hi ha una mica per tots els gustos, no? Però sobretot aquestes són les qüestions. Al final parlem de sobirania alimentària, parlem també de com proposar models col·lectius de producció ecològica, de com regenerar el sòl a través de la ramaderia, per exemple, i també de quin és l'estat dels nostres sòls. Són qüestions que a través dels temes del seminari abordarem. Jana, explica'm un poc qui són els ponents. Sí, mira, doncs a la primera jornada tindrem un pagès navarrès que pertany a una associació que es diu Asialdeco, que es dediquen sobretot a dur a terme processos de transformació i comercialització col·lectives. És en Francisco Iriarte. L'exposem com a model col·lectiu de producció ecològica que creiem que és extrapolable i que val la pena posar en relleu. També hi haurà una ponència en aquesta primera jornada a càrrec de José Luis García de Castro, que és veterinari, que és ramader extremeny. Parlarà de ramaderia regenerativa, farà una panoràmica del seu projecte empresarial, que és rendible i sostenible. De nou, és una experiència que em sembla que pot ser extrapolable. I a la segona jornada, el 7 de febrer a Maó, parlarem de quins són els coneixements actuals sobre el sòl i també com està Menorca en el context europeu. Aquesta ponència corre a càrrec del professor de Edafologia Daniel Sacristán de la Universitat de València. Parlarà també del resultat de la captura de carboni a finques de custòdia agrària i, per finalitzar, parlarem també de plantes oblidades i de dinamització territorial. Serà Ana Clara Blasco, membre del col·lectiu Aixarculant, que es dediquen a la recuperació de plantes silvestres i varietats tradicionals. Fan projectes de recerca i també es dediquen a la formació i a la divulgació. Un dels seus temes centrals és l'alimentació sostenible i el desenvolupament local. Jan, com ho feu per arribar a aquests protagonistes, a aquests ponents? Perquè la veritat és que semblen interessants, no? Bàsicament, d'una banda hi ha una activitat de recerca del programa de custòdia agrària i també, com que ens dediquem a les qüestions que ens dediquem, coneixem actors del sector que poden parlar d'aquestes qüestions i poden posar aquestes experiències de manifest i com a exemple.
Vale, tema inscripcions. Doncs encara hi sou de temps. Heu de saber que els preus són 25 euros per les 2 jornades i 15 euros per una jornada. Hi ha també descomptes per voluntaris del GOB Menorca i per pagesos del programa de custòdia agrària. I a més heu de saber que ja està inclòs el dinar. Parlem d'un preu per tant molt atractiu. Sí. Clar. Comença a les 9:30, no? Entra a dinar, com tu dius, i a més tens l'oportunitat d'escoltar casos d'aquests que són d'interès, no? Oh, i tant. Al final són preu simbòlic. Sí, l'eina és el seminari, el que volem és fer divulgació i arribar al màxim de gent possible. És més, si hi ha actors del sector, és un indret i un context ideal per fer networking i també doncs, per això, per conèixer aquestes experiències i per posar-les a debat i descobrir-les. Jan, no sé si vols afegir alguna coseta més, algun detall. Doncs que em sembla que els arguments són de pes per apuntar-s'hi i falta gent i val molt la pena, no us ho perdeu.